la roda de premsa que hem convocat és en relació al contenciós administratiu que hem presentat pel que fa a la normativa de provisió de llocs de treball de personal docent a centres públics i comptem amb la Teresa Esperavé, que és la secretària general de la Federació d'Educació de Comissions, amb l'Ester Torres, que és la nostra responsable a les comarques gironines, i amb la Carmen Pedona, que és la responsable del gabinet jurídic de la Federació Estatal d'Ensenyança. Ara us deixaré aquí amb el xat el dossier de premsa que hem preparat. Amb el dossier podeu trobar tota una sèrie de dades que us explicarem. Podeu trobar també l'argumentació jurídica de recurs i podreu trobar un link en 7 vídeos de persones que han volgut fer públic el seu testimoni de com l'actual sistema de provisió ha generat perjudicis i injustícia. Si us sembla bé, comencem ja la roda de premsa i el que faríem és, després de les exposicions, passar el torn de preguntes. Gràcies. Molt bé, bon dia. Molt bon dia a tots i a totes. Com ha dit el Juanjo, el nostre responsable de premsa, estem aquí per explicar-vos que Comissions Obreres volem un sistema de provisió de llocs de treball del personal docent de la Generalitat just, i ara no ho és. Per això hem presentat un contenciós administratiu que s'ha admès a tràmit i ara tant l'Ester com la Carme, l'advocada, ens explicarà a nivell jurídic i els efectes pràctics que té tot això. Jo faré només una situació del marc general. Mira, aquest sistema que tenim de provisió de llocs de treball no garanteix els principis democràtics d'igualtat, mèrit, capacitat, transparència i publicitat. Tampoc garanteix la negociació col·lectiva en matèria de personal i tampoc garanteix la millora del sistema educatiu i la millora de la qualitat educativa. A veure si sé explicar-vos prou bé. Em centraré en el tema, en el principi d'igualtat i de publicitat només, perquè els altres també ho comentaran les meves companyes. El d'igualtat, vosaltres sabeu que per accedir a un lloc docent, si una persona és de primària ha d'estudiar el grau de magisteri, això li permet també tenir una especialitat, educació física o música, i per secundària un estudia una llicenciatura, un grau en física, en història, i que també això li permet, a través d'un decret, de tenir una especialitat del teu lloc de treball que pot accedir. Què fa aquests decrets que us hem explicat, que hem portat al contenciós administratiu? El decret de provisió de llocs de treball i el decret de direccions fa que no sigui suficient amb això, creuen, sinó que perfilen unes places. Hi ha 9 perfils que tenim, ja ho hauré concretat també a la pàgina web, per exemple, el de biblioteca, o perfil d'immersió lingüístic, o perfil TIC, que fa que a través d'uns cursos de 80 hores, de 90 o d'experiència, tu puguis demanar al departament que te'l t'activin i tens com una nova especialitat, que nosaltres creiem que no caldria, perquè amb la teva formació, la teva experiència, la teva especialitat és suficient. Llavors, les direccions dels centres valoren de perfilar una sèrie de places, posem l'exemple un altre cop de biblioteca, i a través d'aquesta plaça perfilada només podran optar les persones docents que tinguin aquest perfil, amb una formació que s'han pagat. Creiem que això és una discriminació molt gran i vulnera el dret a la igualtat, perquè la diferència que un docent tingui aquesta especialitat o una docent del perfil de biblioteca que no la tingui li fa poder accedir a un lloc de treball o no, cosa que creiem que no està justificada, perquè aquesta formació ja la tenim en la llicenciatura universitària. No hi ha suficient amb això, que després, si vols estar en aquesta plaça, has d'enviar el currículum. Quantes persones funcionàries no ens diuen, o persones interines, no? Una persona funcionària, a més d'aprovar les oposicions, de tenir els estudis, de tenir la llicenciatura, ha d'enviar el currículum als centres explicant que té aquest perfil. I no hi ha suficient enviar un perfil quan ja ets funcionari de carrera, sinó que has de passar una entrevista. Entrevista que te la fan els equips directius i no tenen la formació en recursos humans que el departament no els ha possibilitat. O sigui que fan entrevistes amb tota la bona fe i tota la bona intenció, però sense tenir aquesta formació. Un altre principi democràtic que vulnera, el de publicitat. Gràcies a Comissions Obreres, a la mesa sectorial es va aprovar que almenys es publicitessin aquestes places. Abans, si et volies presentar, per exemple, al perfil de biblioteca, tornem, doncs havies de preguntar si quina escola l'ofertava, quina escola no, i la gent anava preguntant com podia. Ara almenys
als serveis territorials, al mes de maig i de juny, es publiciten quins centres tenen aquest perfil. Realment és una cosa molt complexa. L'altre dia, per exemple, jo vaig anar a un centre i dic, què tal, com esteu? Vaig fer una visita i em van dir, mira, hem perfilat 14 places aquest any, no? I vam pensar, home, cal que en un centre ordinari on es vol desenvolupar tota una tasca educativa hi hagi 14 persones que tinguin un perfil determinat? Des de Comissions Obreres creiem que no. L'altre aspecte que creiem que no garanteix és el de la negociació col·lectiva en matèria de personal. Sabeu que nosaltres, les nostres condicions laborals, es tracten a la Mesa Sectorial d'Educació i després hi ha les juntes de personal. Serien com si fossin els comitès d'empresa. Aquestes juntes de personal cada vegada tenen menys atribucions en matèria de personal i són les direccions del centre a través d'aquests decrets que cada vegada tenen més atribucions. Però què passa aquí? Que no tenen l'obligació de parlar amb la representació legal de les treballadores, amb les persones que hem estat escollides. Vull dir, el que té les atribucions, que són les direccions, no tenen l'obligació d'interlocutar amb nosaltres. Llavors, es trenca un principi democràtic, que és el de la negociació col·lectiva. I ja per últim, i destacar, perquè elles ho desenvoluparan molt més, és que aquest sistema es comenta que serveix per millorar la qualitat educativa. Doncs en aquests 10 anys ni ha baixat el fracàs escolar a Catalunya, ni ha baixat l'abandonament escolar, ni ha millorat l'educació inclusiva, ni ha millorat la lluita contra la segregació escolar. No hi ha cap estudi en profunditat que asseguri que aquest sistema millora la qualitat educativa. Per tant, si l'eina més important era per millorar el sistema i no ho està fent, fins a quin punt aquest sistema ha de continuar? Creiem que de cap manera. Passo ja la paraula a l'Ester. Gràcies. Hola, bon dia. Jo ara us explicaré una mica amb més detall les conseqüències de l'aprovació d'aquestes normatives. Aquestes normatives tenen el seu origen en els anys 2010 i 2014 i des de llavors és quan s'han anat desenvolupant i ara ja fa 10 anys que les tenim vigents. A veure, els canvis en aquestes normatives en la gestió del personal docent han tingut conseqüències molt greus en detriment dels drets del nostre professorat. I hem de dir que Comissions Obreres hem estat recollint moltíssims casos de discriminacions i efectes no desitjats molt variats. Les podem dividir en dues tipologies diferents. Per una banda, podem parlar de les discriminacions directes, en què, per exemple, que contravenen els drets fonamentals de la persona treballadora, en què una direcció de manera voluntària i discrecional pren algunes decisions. Mitjançant aquestes eines que té el director, han perdut el seu lloc de treball, per exemple, personal docent que exercia els drets derivats de la maternitat o la paternitat, ja sigui el propi permís o per petició de reducció de jornada o per cura del nadó. També han perdut la seva plaça personal docent en situació d'incapacitat temporal o que gaudia de permisos per assistència a centres especials. També han perdut la seva plaça persones que, segons la direcció, no s'ajustaven al seu projecte o bé no participaven o no podien participar d'activitats o formacions fora de l'horari laboral. També han perdut la plaça docents d'edat més avançada, de més edat, i personal docent que exercia funcions sindicals. Altres situacions de vulneració que hem anat constatant al llarg d'aquests últims anys són incompliments de les condicions de treball i l'horari laboral a través d'interpretacions de l'articulat del decret d'autonomia que l'administració està emparant. Un aspecte que considerem importantíssim i especialment greu és el fet que la direcció del centre educatiu no ha de justificar de cap manera les seves decisions i creiem que, clar, d'aquesta manera deixa el professorat en absoluta indefensió. Per altra banda, a part d'aquests efectes més directes, de discriminacions fetes de manera més voluntària, parlem dels efectes indirectes i que són col·laterals, però que no podem deixar de banda de cap de les maneres. I és que la possibilitat que es contempla d'escollir professorat mitjançant la creació de places estructurals en perfils, que us comentava ara la Tere, clar, té un efecte paradoxal perquè permet donar places vacants a docents amb poca experiència sense tenir en compte el número d'ordre a la borsa
i no posem en dubte que aquestes persones puguin ser grans professionals, però cada una d'aquestes places atorgades per aquest sistema discrecional s'ha de tenir en compte que provoca un efecte dominó. I això vol dir que una persona del principi de la llista que no ha posat de manifest cap manca de professionalitat o cap conflicte que demostri falta que no hagi fet bé la seva feina, perdi el seu lloc de treball. A veure, llavors, clar, què se'n deriva de tot això? Doncs la desaparició de les places anomenades d'elecció. Les places a elecció serien les úniques que se segueixen assignant per estricte nombre de borsa. Però, clar, si desapareixen, tenim aquest efecte col·lateral que comentàvem, que persones amb molts anys treballats es queden sense feina. Per tant, constatem que aquest sistema de contractació afecta pràcticament a tot el professorat. Als centres ordinaris es pot perfilar el 50% de la plantilla i als centres de màxima complexitat la direcció pot arribar a escollir el 100% del professorat mitjançant les places anomenades propostes de centre de màxima complexitat. Segons dades recents, de principi d'aquest curs, el nombre de places perfilades d'aquest any era de l'11%, que ve a ser uns 8.441 docents a tot Catalunya. Podria semblar que aquesta afectació és relativament petita, perquè diem que només hi hauria un 11% de places perfilades, però veient tots aquests efectes derivats de l'enorme quantitat de places per proposta, doncs l'afectació és molt més gran, ja que genera aquest efecte dominó que ja hem comentat. Llavors, i la desaparició de les places d'elecció que dèiem. A més, també no podem oblidar que les places perfilades queden bloquejades i no surten al concurs de trasllats i, per tant, també impedeixen el moviment, el dret de mobilitat del personal funcionari. El pes de les direccions, el pes decisori atorgat pel departament, recau, doncs, sobre la totalitat de la plantilla i només el personal funcionari en plaça definitiva pot fer valer la seva voluntat de permanència al centre. Per tant, insisteixo perquè donem molta importància a aquest fet, malgrat que les discriminacions directes i de mala praxis puguin ser un nombre relativament reduït, els efectes col·laterals del sistema afecten a gran part del professorat i no es pot parlar de que tan sols un 11% de professorat té plaça perfilada. L'última resolució de les adjudicacions d'estiu, d'aquest passat 17 de maig, amb la publicació definitiva del 22 de juliol, tenim constància que ha deixat docents amb números tan baixos com un 1.500, un 4.000, personal que porta 21 anys i 14 anys treballant respectivament, sense feina i que ha hagut de tornar a fer substitucions. Ens trobem també amb una contradicció, crec, molt destacable entre normatives. Per què? El departament promou d'aquesta manera la inestabilitat i el treball precari entre el col·lectiu del docent, de la borsa, mentre que en àmbit estatal s'acaba d'aprovar el Reial Decret Llei 14/2021 que pretén l'estabilització del funcionari interí de les diferents administracions. La fi de l'estabilitat que ha suposat aquest sistema en què la situació laboral dels docents acaba depenent de l'atzar i l'arbitrarietat, tampoc encaixa llavors amb la normativa vigent estatal. També tenim la nova llei, la LOMLOE, aprovada el passat 30 de desembre de l'any passat, en què tampoc recull aquest poder atorgat a les direccions dels centres docents. També volem fer una anàlisi global del que impliquen aquestes normatives dins el sistema educatiu pel que fa al clima dels claustres i el clima, per tant, de treball en els centres, del dia a dia. S'instaura la cultura de la por, s'estén el silenci entre el col·lectiu docent i la poca participació als claustres i als consells escolars. Progressivament, aquestes dinàmiques han anat arrelant a molts dels centres públics. Es pot garantir així la dissidència, la diversitat de criteri, la pluralitat dintre un claustre? Un o una docent pot sentir-se lliure a l'hora de dur a terme la seva tasca si la seva continuïtat depèn del criteri únic de la direcció del centre? Són preguntes que ens fem en aquesta situació. Esdevenim, doncs, a una realitat distòpica on els centres educatius, que haurien de ser promotors de la llibertat de pensament, queden reduïts a claustres silenciats i l'alta competitivitat entre el professorat que vol i necessita, òbviament, ser confirmat, doncs sempre hi serà present.
Tot plegat acaba desencadenant un greu perjudici per tota la comunitat educativa i de manera especialment preocupant cap a l'alumnat, ja que pot restringir l'existència de la pluralitat entre els diferents referents educatius. Un dels valors de l'educació pública hauria de ser la diversitat i la riquesa aportada per tots els treballadors. Ara, a continuació, us presentaria les actuacions prèvies al procés judicial que hem iniciat, que comissions hem estat treballant aquest tema des de fa molt de temps enrere, i vam fer l'any 2000, el curs 19-20, la Federació d'Educació, després de recollir moltíssims casos de discriminacions entre, sobretot, mares per exercir els drets derivats de la maternitat, vam interposar una denúncia col·lectiva al Síndic de Greuges de Catalunya. La vam entrar el 22 de maig del 2020. En aquesta declaració van participar unes quantes dones, moltes d'altres hem de dir que no hi van voler participar per por que concórrer en aquesta denúncia pogués generar algun greuge a l'hora d'obtenir un nou nomenament, una nova plaça docent, però les dades obtingudes d'aquesta denúncia ens semblen molt interessants i a la vegada molt preocupants. Les hem inclòs en el dossier de premsa, podeu veure aquests números, i són unes dades que fan referència a les adjudicacions de destinacions provisionals del curs 2021 i ara les analitzarem una miqueta, amb més deteniment. A veure, són molts... Esther, disculpa, és que estàs tocant amb el micro els fulls, llavors no s'acaba de sentir, se sent un soroll de fondo. Ja està. Vinga. Perfecte, David. Doncs aquestes dades, dèiem, són preocupants perquè de 43.728 docents proposables, que vol dir que el director els hi pot donar continuïtat, tenim una xifra de 10.654 docents que no van ser proposats. I que se suposa que aquestes persones no s'adeqüen i no donen el perfil del centre en qüestió. Però no ens sembla de rebut que un de cada 4 docents no sigui vàlid per treballar en un centre, però en canvi sí que sigui vàlid per treballar en un altre. I es genera una situació certament paradoxal. Tot i el dictamen definitiu d'aquest comunicat, aquesta denúncia del síndic, en un comunicat previ a la seva resolució, el síndic recomanava un canvi normatiu per tal que la direcció també hagués d'argumentar i motivar les propostes de continuïtat, però també les de no continuïtat. Més dades d'aquesta resposta del departament, parlarem d'aquestes dones embarassades. Teníem 2.788 dones embarassades o amb permís de maternitat a l'inici del curs 2021, no es va fer proposta a 561 dones. Totes elles, 561, creiem que són moltes, reunien els requisits. Per Comissions Obreres, el fet que hi hagi aquests casos focalitza el problema i és per això que s'ha d'intervenir perquè la discriminació no sigui possible i la normativa no ho permeti. El departament, creiem, no pot quedar impassible amb aquestes dades i amb aquestes situacions. A més, caldria analitzar, i que creiem que és molt preocupant, que aquests 10.654 docents no proposats. Per què? Creiem que les direccions, el fet que no hagin de justificar de cap manera les seves decisions i que no hi hagi tampoc la intervenció de la representació legal dels treballadors i treballadores, deixa inevitablement el docent indefens i amb la incertesa de no saber les raons reals de la pèrdua del seu lloc de treball. Per tant, creiem que en aquests casos hi hauria d'intervenir la inspecció educativa. Des de Comissions Obreres denunciem la manca de transparència i la inseguretat laboral que ocasiona aquest sistema i alhora del pes i també la responsabilitat que recauen les direccions que han d'exercir aquesta funció tan delicada sense formació ni acompanyament i sense que existeixi un procediment clar. En aquesta roda de premsa volem insistir en els efectes adversos del sistema cap als professionals. Per aquest motiu, avui en dia, de totes aquestes discriminacions que hem comentat, en el dossier de premsa teniu un link on podeu veure casos de 7 docents que expliquen la seva experiència amb els seus casos de discriminació personal. No són casos aïllats, ja ho hem dit, aquesta enorme xifra de 10.000 i pico docents que no van ser confirmats. Doncs creiem que cada un d'ells han de tenir la seva circumstància vital i personal que moltes vegades potser ni tan sols s'han atrevit a denunciar-la.
D'aquesta manera, hem de tenir present que de testimonis en podríem tenir molts més. Insistim que, malauradament, moltes d'aquestes persones no volen fer públic el seu testimoni per por que puguin derivar-se'n més greuges. I pel que fa a les actuacions jurídiques, ara a continuació passarem un parell de vídeos de dos d'aquests testimonis perquè pugueu veure dos exemples i després, a continuació, l'advocada Carmen Perona, la directora del Gabinet Tècnic Jurídic de la Federació Estatal d'Ensenyança, ens exposarà amb una mica de detall la situació del contenciós administratiu. Veiem ara els dos vídeos. No s'està sentint el vídeo, eh? Hola, veient que efectivament no arriba el so del vídeo, mirarem d'arreglar-ho ara. Si no fos possible, us recordo igualment que teniu tots els vídeos perquè es pugueu veure i descarregar-los al dossier de premsa que s'han afegit. Però ara mirem a veure si ho podem arreglar per poder passar-los directament a la roda de premsa. Continúen vosotros. Sí, es que no se oyen los vídeos, Carmen. Vale. Bueno, pues buenos días. Bueno, tengo que agradecer a la Federación de Educación de Cataluña que me haya invitado y a todos vosotros, bueno, los profesionales de la prensa que estéis aquí. Bueno, el tema yo creo que es suficientemente importante. Realmente cuando conocí este caso me asombré porque es el único comunidad autónoma del Estado donde los directores eligen a los profesionales de la educación. Y me asombré porque normalmente, pues en un Estado democrático y de derecho, donde los principios de mérito y capacidad son la base del empleo público, me cuestioné qué pasaba en Cataluña cuando no se hacía así, es decir, que se hace lo contrario, como si estuviéramos en un Estado absolutista y dictatorial, donde los directores de los centros nombran a dedo, sin ningún tipo de objetividad e imparcialidad, al profesorado interino. Claro, luego cuando me pongo a estudiar el tema, veo que yo creo que hay un error del legislador del Gobierno de Cataluña. ¿Y por qué digo esto? Bien, lo que hemos recurrido es una resolución, es la resolución de 11 de junio del Departamento de Educación de Cataluña y bueno, la sorpresa y la satisfacción que tenemos es que el juzgado número 4 de lo contencioso administrativo de Barcelona, por decreto del 25 de octubre del 2021, o sea, recientemente, lo ha admitido a trámite. Es más, ya ha fijado la fecha para la vista oral del juicio. Bien, esa admisión a trámite es muy importante porque se está cuestionando el sistema de selección del profesorado temporal en la administración educativa catalana. Y esta resolución viene, y por eso creo que el legislador catalán se ha debido de olvidar, si no encuentro otra explicación para que vaya contra una ley orgánica. Bueno, yo creo que para los que no sois duchos en derecho... Carmen, perdona, ¿puedes quitarte la máscara y aparta el agua, por favor? Vale, perdona. Bueno, la resolución que es objeto de este contencioso realmente viene de un decreto de la Generalitat, que es del 2014, el 39-2014, 25 de marzo, que este decreto realmente lo que hace es desarrollar la Ley Orgánica Educativa Estatal, la LOMCE. Y ahí es verdad que la LOMCE aplica un nuevo artículo, el 122 bis, a la LOE, donde dice que los directores de los centros tienen la capacidad de
capacitar al personal interino y también hacen de recursos humanos. Recordemos que esta ley es del Partido Popular, la ley que hace, bueno, es como si crea que los centros educativos son una empresa privada y ya está, es decir, hacen al director empresario. Bien, pero luego con la ley orgánica que está ahora en vigor, que es reciente, es justo de hace un año, la ley 3/2020, de 29 de diciembre, es decir, lo que se conoce ahora como la LOMLOE, deroga este artículo, el 122 bis de la LOMCE, y por lo tanto deroga esa capacidad que tienen los directores para el nombramiento de personal interino o personal laboral que daba la antigua ley de educación. O sea, estamos hablando de un precepto que está derogado por la propia, o sea, una ley orgánica deroga otra ley orgánica. Es decir, el Parlamento ha derogado ese articulado donde se daba la capacidad a la dirección de los centros para contratar personal interinos. ¿Y cuál es el asombro? Que la Generalitat de Cataluña no se ha dado cuenta que ese precepto ha sido derogado. Y entonces mantiene el decreto del 2014, que realmente era un desarrollo en las competencias legislativas en materia de educación que tiene la Generalitat de Cataluña. Por eso yo creo que ha tenido que ser un despiste el que sigan manteniendo una normativa derogada. Porque los parlamentarios catalanes no pueden olvidar las bases jurídicas que hay en nuestro Estado. Es decir, según las competencias, el artículo 149 de la Constitución española es competencia del Estado las bases del acceso al empleo público. Así lo dice también el Estatuto Básico del Empleado Público, donde señala en el artículo 3 el ámbito de aplicación. Están las comunidades autónomas. La Generalidad de Cataluña tiene la selección del interino, pero ¿en base a qué? Al articulado básico, que es decir, los principios de igualdad, mérito y capacidad. Con este decreto, derogado por una ley orgánica, pero que sigue en vigor en Cataluña, lo que se está haciendo es vulnerar preceptos constitucionales. Y estamos en el artículo 23, que es el acceso en condiciones de igualdad, mérito y capacidad de la Constitución, así como el artículo 103 de la Constitución, donde dice que las administraciones públicas servirán con objetividad los intereses generales del Estado. El derecho a la educación es un derecho fundamental contemplado en el artículo 27 de la Carta Magna. Y ahí dice que es un servicio prestacional público, es decir, pues uno de los derechos fundamentales más elevados de todas las constituciones, no solo la española, sino de todas las constituciones europeas e hispanoamericanas. Entonces, ¿qué estamos haciendo en Cataluña? ¿Qué estamos haciendo en Cataluña cuando ese bien primordial, el de la educación, el de la prestación de un servicio público, se deja al arbitrio y a la decisión unilateral de directores? Que vuelvo ahora otra vez, otro de los argumentos del recurso es dónde está la imparcialidad, la objetividad y la especialización que tienen que tener los miembros de las comisiones de selección para seleccionar a cualquier empleado público. Aquí los directores no pueden tener las especialidades propias de todo interino que quiere trabajar en su centro. Es decir, si nos dice el Estatuto Básico, en el artículo 64, estamos hablando de las comisiones de selección, fue un estatuto consensuado por todas las partes, no puede el gobierno de la Generalitat incumplir también ese apartado de la imparcialidad, especialización y objetividad. Yo no sé cómo puede un director o directora elegir de forma manual y a dedo a un interino que, por ejemplo, no tiene los conocimientos que tiene el interino. O sea, el director puede ser un director, yo qué sé, de educación primaria o de matemáticas. ¿Y cómo va a él a ver la capacidad que tiene un interino de otra especialidad? O sea, explíquenme ustedes cómo la dirección de los centros tiene la capacidad omnipresente y omnipotente de conocer todas las especialidades de los interinos y la capacitación que tienen. Yo luego me pregunto, ¿los méritos qué son? ¿La antigüedad en el centro y dónde está la capacitación? Porque lo que nos dice nuestra Constitución es mérito y capacidad. En el mérito puede entrar de todo. Bueno, espero que no entre de todo, pero puede ser. Entonces, lo normal es la antigüedad en el centro. Pero ¿y dónde está la capacitación? ¿Dónde están los méritos? Es además, no sé, es una cosa súper extraña, sobre todo a mí como jurista y con todas las sentencias que he visto o los casos en el resto de los territorios,
que en el caso que estamos tratando del Departamento de Enseñament de Cataluña, aquí lo que no se optimiza el saber del personal ni las bolsas de trabajo. Es decir, cuando entras en un proceso selectivo, y así es lo que dice el Estatuto Básico, en el artículo 63 es medios o procedimientos para acceder al empleo público, concurso, oposición, obligatorio, sentencia del Tribunal Constitucional de 14 de febrero de 1991, que es básica en nuestro Estado de Derecho, donde marca que tiene que ser un procedimiento por concurso y por oposición, mérito y capacidad. Es verdad que una vez que participas en el proceso selectivo ya estás en las listas de interinidad y esa es una forma de acceder al empleo temporal en el sector público, sobre todo en el educativo y en el sanitario. Claro, y tiene que haber esas bolsas de trabajo. ¿Y cómo se rige ese principio de mérito y capacidad que has obtenido a través de un proceso selectivo, a través de las bolsas de trabajo o las bolsas de empleo del personal temporal? Aquí, otra vez, no figura esas bolsas de trabajo, sino que a merced de la disposición, del criterio, de la amistad o enemistad de las direcciones de los centros, se saltan las bolsas de trabajo. Y eso es saltarse el principio democrático del acceso en condiciones de igualdad en el empleo público. Se está vulnerando el artículo 14 de nuestra Constitución. Pero es que además no es que no respeten las bolsas de trabajo, sino que luego tenemos las discriminaciones, como podéis ver luego en los vídeos que hay, donde si estás embarazada no te llaman, si tienes una enfermedad crónica no te llaman. Eso es una discriminación directa contra las personas que más hay que proteger del sistema. A las personas que más hay que proteger en las direcciones de los centros educativos de Cataluña las discriminan y es una discriminación absoluta y clara. Podemos seguir avanzando respecto a esta ilegalidad e inconstitucionalidad que puede ofrecer la regulación que hay sobre la selección del personal temporal en el Departamento de Educación de Cataluña. Nos encontramos con que la propia legislación catalana, es decir, la Ley de Educación catalana, da unas capacidades a los centros educativos de redistribución de plantillas. Es decir, lo que faculta la Ley de Educación de Cataluña es que los propios centros, como no podría ser de otra forma, hagan su proyección de plantillas de necesidades docentes, ¿no? Pero lo que no habilita la Ley de Educación catalana es una capacidad y una potestad a los directores de los centros que no ha dado ninguna ley orgánica. Bueno, sí, la que la dio, que ya está derogada. Pero es decir, que la ley catalana ni siquiera adaptó la normativa catalana a la LOMCE, sino que dicta el decreto del 2014, se quedó tan tranquila y no ha vuelto a modificarlo. Entonces, este decreto es el que hay que modificar y hay que derogar, no completamente, tampoco vemos la derogación total del decreto, sino solamente en aquel articulado, en el precepto donde capacita a los directores de los centros para contratar al personal temporal. Es decir, que no estoy hablando sencillamente o únicamente de que el decreto catalán y la resolución objeto del contencioso que hemos interpuesto vulneren normativa estatal. Porque bueno, aquí ya estamos con el Estado. No, no, es que vulnera normativa del propio Departamento de Cataluña. Y entonces ahí pues algo no funciona, porque si en la ley no desarrollaron la ley orgánica y lo hacen a través de un decreto y tienen un decreto que vulnera su propia ley educativa, yo creo que antes, y además no sé, sería una medida, que el propio gobierno hiciera una revisión de oficio o una solución extrajudicial del conflicto que la Federación de Enseñament le ha llevado a los tribunales para que modifiquen, deroguen la normativa que es contra la ley estatal, contra la ley catalana de educación, contra la Constitución en no sé cuántos artículos, el 14, el 23, el 103, y con la jurisprudencia que tenemos de nuestro propio constitucional. O sea, el mérito y la capacidad en la selección de las direcciones de los centros con el personal interino vulnera no la doctrina constitucional, es que si nosotros analizamos la jurisprudencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, la última sentencia del 21 de junio de este año, del 2021, quita la arbitrariedad que existe de las administraciones públicas que puedan contratar sin tener los criterios de objetividad e imparcialidad. Y así sería un caso, o sea, si
si al final esto, yo anoche hablaba en la cena, que es un tema que yo creo que tiene que ir, o sea, no al Constitucional, sino también a Estrasburgo. ¿Y por qué? Porque si este tema, la Generalitat, no está vulnerando competencias estatales, está vulnerando competencias constitucionales, y en este caso yo creo que sería un tema a tratar hasta en la Unión Europea si tenemos una comunidad autónoma o un país catalán donde no respeta las normas básicas en educación que marcan la ley estatal y su propia ley educativa. Pero entonces nos estamos preguntando, otro de los características y lo que tenemos que apoyar en este Estado democrático de derecho es la calidad de la educación. La calidad de la educación no puede existir con empleo precario, con personal no cualificado y con personal al arbitrio de las decisiones de unas personas que no tienen la capacidad suficiente para seleccionar quién va a dar esa enseñanza de calidad. No podemos tener un sistema educativo de calidad mientras los nombramientos, la selección sea por personas, no voy a decir incapaces, pero no cualificadas para hacer esa reserva de ley que la selección tiene que ser por ley, y en este caso, que no es una ley, lo que hay es un decreto y luego una resolución, da capacidades a unas direcciones de los centros que no son tribunales de selección, que no son elegidos según establece el Estatuto Básico dentro de un concurso de méritos con unas capacidades y unas especialidades que puedan tener el criterio suficiente, objetivo e imparcial para poder seleccionar al funcionario interino. Pero es que estoy hablando de seleccionar al funcionario interino y a mí me interesa también el cese funcionario interino. Si nos vamos al artículo 10.4 del Estatuto de los Trabajadores, del Estatuto Básico del Empleado Público, establece las causas de cese de los interinos. Las causas del cese están tasadas, es decir, que no haya urgente necesidad, que haya sido ocupado por funcionario de carrera y luego pues por expediente disciplinario. En estos casos, cuando se está cesando, que es el no nombramiento a una persona interina, se está vulnerando ese artículo 10, es decir, los ceses del personal interino están tasados y aquí las direcciones de los centros vulneran otra vez con su actitud el propio Estatuto Básico del Empleado Público. El cese está tasado y aquí el cese está oculto, es omisivo pero expreso, es decir, al no nombrarte lo que están haciendo es un cese irregular e ilegal de un funcionario interino, porque si tenemos en cuenta con la jurisprudencia del Tribunal Constitucional y es más el propio legislador estatal donde la Generalitat de Cataluña en el Parlamento, o sea, en los partidos catalanes y en la propia Generalitat, en la conferencia sectorial, está aprobando una normativa básica donde el mérito y la capacidad sea imprescindible en el acceso al empleo público y también en los acuerdos de estabilidad. Entonces, ¿por qué en este caso, en enseñanza, en educación, en Cataluña, no se obtiene ese mérito y capacidad? El cese, que podría ser con la temporalidad y añadiendo un año más de interino, otro de interino, otro de interino, llegaría a la condición, si estamos con la nueva reforma o nuevo proyecto que nos han facilitado o nos han explicado, entonces podrían ser funcionarios de carrera. Aquí es imposible. ¿Cómo van a ser si no están un año seguros de que puedan ser nombrados, por mucha capacitación que tengan, por una valoración positiva? Da igual, se pierde la capacidad, se pierde la ilusión de enseñar, se pierde la ilusión de estar en la educación, siempre y cuando haya personas que sin capacitación cesan o no nombran en virtud de amistades o decir, bueno, prefiero que esté este que no me da problemas, pero ¿tiene capacidad para enseñar? ¿Tiene la cualificación o la calidad para tener un sistema educativo de calidad? Lo dejo ahí. Yo creo que el Departamento de Enseñamiento tiene que derogar los preceptos que vulneran toda la normativa anterior y darse cuenta que no pueden, si quieren calidad del sistema educativo, tener una calidad nefasta en los profesionales porque quien les nombra no tiene cualificación suficiente para hacer esa selección del personal interino. Muchas gracias. Bueno, moltes gràcies. Dues qüestions abans de passar al torn de preguntes. La primera, mirarem de penjar el conjunt de la roda de premsa de manera gairebé immediata quan acabi, que ens havíeu demanat alguna de vosaltres. Per tant, jo crec que quan acabi en 10 minuts així ho podeu trobar al canal de YouTube de la Comissió de Catalunya. I la segona és que no podem segurament solucionar els problemes de so que tenien els vídeos dels testimonis. Els vídeos dels testimonis igualment els teniu en un link al dossier de la roda de premsa. Allà podeu accedir
les dues que havien pensat passar-vos ara i el conjunt, que són en total 7. Ara, si us sembla, passem pel torn de preguntes, ho fem com ho fem habitualment, demaneu les preguntes per xat, sisplau, jo ja les llegeixo en veu alta a efectes de registrament i després ja contestem les companyes. Tenim una primera pregunta de l'Anna Ruiz que pregunta para Carmen Pedona ¿cuándo es la fecha prevista para la vista oral? El 23 de marzo del 2023. Ana, no sé si tenías otra pregunta. Bueno, ahora pasamos. Carmen Picard, de la agencia EFE, pregunta si la formació de 80 hores a la que al·ludia la Teresa Esperavé és un requisit. Sí, Carmen, es un requisito imprescindible para poder acceder a la plaza esa perfilada. El ejemplo que poníamos, si la plaza que perfila el centro es el perfil de biblioteca, necesitas tener ese curso de 80 horas de biblioteca para que el departamento te active ese perfil y te puedan nombrar. Cosa que ya he comentado que creemos que no es necesario, porque esa formación ya la recibimos o la puedes ir haciendo mientras tienes esa plaza. Es un requisito imprescindible para poder acceder a ese lugar de trabajo. Ay, perdoneu que contesta tan... Disculpeu que contesta tan castellà. Se nos están acumulando algunas preguntas. Vamos a intentar hacerlo por orden. Ana había dejado una medias que concretamente, entiendo que está dirigida a Carmen Pedona, dice, ¿cuáles son las razones para que se siga aplicando una normativa derogada? Pues esa es la que desconocemos, porque claro, si la ley orgánica la deroga, tiene que derogarse toda la normativa en desarrollo. En el resto del Estado, pues al modificarse la ley orgánica de educación, esta normativa donde los directores contrataban al personal temporal se ha derogado. Es que se ha derogado en cualquier comunidad autónoma, está derogado. Por eso yo cuando me enteré que en Cataluña seguía eso no me lo explicaba. O sea, no sé las razones, si las supiera pues no estaríamos en el contencioso. Muy bien. Una altra pregunta de la Carme Picard, també de l'agència EFE, en relació a això de la formació, pregunta si els cursos de 80 hores són públics. Sí, doncs sí, són cursos que poden fer tots els docents, però el que posem una mica en qüestió és que aquesta formació d'unes quantes hores pugui permetre que una direcció una direcció en concret pugui preparar-te una plaça per passar per davant d'altres persones, però són públics. Sí, i a més, molt d'acord. Jo també volia afegir que molts són públics i molts no. També els poden oferir entitats privades. L'únic que el departament ha d'avaluar si els reconeix o no, si està dintre, però tots hem fet associacions de mestres o altre tipus, formació que habiliten per a aquests cursos i els hem de pagar i molts, alguns són públics però molts no. Molt bé. Més preguntes? Esperem 1 o 2 minutets més per si hi ha més preguntes i si no ja ho donaríem per conclòs. Perdoneu, no, veig que no hi ha més preguntes pel xat. Si us sembla, ho deixem aquí. Us agraïm a totes i a tots vosaltres la vostra participació. Recordem que tindreu la roda de premsa íntegra penjada d'aquí a poc i
Si algú no té el canal de YouTube de comissions, que m'ho demani, sisplau, que teniu el meu WhatsApp. I que teniu també, insisteixo, aquí el dossier, tant en totes les dades i les qüestions de documentació jurídica com els vídeos amb els testimonis que no s'han pogut passar. D'acord? Doncs res, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies. Sí, moltes gràcies. Fins la propera.